si la Lluïsa Cunillé fos noruega, segurament ja hauria guanyat el Premi Nobel. Realment la Lluïsa és una autora molt prolífica, molt bona, cada obra que fa és extraordinària, i el que sí que passa de vegades és que, i això és una cosa que a mi m'ha passat moltes vegades llegint-la, que de vegades no la llegeixes exactament des d'on l'has de llegir, i quan la rellegeixes, quan la redescobreixes, sempre t'adones que t'està oferint noves portes per capficar-te. I en aquest sentit vam començar un petit projecte amb Lluïsa Cunillé, que jo vaig fer un petit dossier amb la revista Pausa de la Sala Beckett per donar a llegir el teatre de la Lluïsa a altres persones que no estaven vinculades al món del teatre. Vam fer El jardí, hem fet El gos a la gleba, ara fem El contrari, però realment més que un projecte Cunillé hi ha crec que és un acompanyament Cunillé. El contrari és un homenatge al teatre i és una reflexió de per què el teatre és tan important en la nostra vida, no en la vida de nosaltres, persones que fem teatre, sinó en la vida de la humanitat, en realitat. És a dir, la humanitat viu fent teatre, però no sempre reflexiona sobre quina és la potència del fet de fer teatre, i per tant moltes vegades viu deixant-se perdre molts espais de musculació de la seva pròpia vida. El teatre de la Lluïsa, com que va a un lloc tan concret i alhora tan profund del que és la construcció dels personatges, sempre, i realment això és una afirmació una mica agosarada, però crec que és veritat, sempre fa grans capbussades en el que és la consciència humana. És a dir, que tots els diàlegs sempre tenen una dimensió d'aparent situacionalitat, però després sempre tenen una dimensió de revisió de consciència molt forta, que fa que el teatre, l'escriptura de la Lluïsa sigui molt forta perquè l'entenem i no l'entenem igual com ens passa quan nosaltres dialoguem amb nosaltres mateixos. Vaig entendre que si en lloc de fer-ho amb 5 actors, perquè és una obra escrita per 5 personatges, ho fèiem a 2, concentràvem des d'un lloc molt intens el que era aquest diàleg de revisió de la consciència, i alhora potenciàvem molt el que és la dimensió teatral. És a dir, no hi ha res més teatral que transformar-se, aquella frase tan maca de Brossa de quan un nen es trobi una disfressa i se la posi, sempre renaixerà el teatre. El teatre és una cosa que no morirà mai, bàsicament perquè no la nostra necessitat de disfressar-nos, sinó la nostra realitat. Vivim disfressats tot el dia. En realitat són 5 personatges en 2, però la realitat és que hi ha una actriu, que és l'Antònia Jaume, que fa un personatge, que és el personatge de la directora, i hi ha una actriu, la Berta Giraut, que fa 4 personatges. El personatge de l'Antònia, que és un personatge que està tota l'estona a escena, que podria semblar d'entrada que teatralment és menys agraït, fa una cosa que per mi em sembla que és el que defineix el teatre i el treball actoral realment, que és escoltar, que és una de les coses més difícils a escena i alhora és una de les coses més màgiques. Penso que és molt bonic tenir, per una banda, una actriu que es transforma externament i davant d'una actriu que aparentment no es transforma externament, però que en canvi es transforma internament. I per tant, hi ha alguna cosa en el fet de fer 5 personatges en 2 actrius, però una actriu que només fa un personatge i l'altra que fa tots, que permet una mica posar en joc els 2 grans mecanismes de transformació del treball actoral, que és la locució o la proposta, per dir-ho així, i l'escolta. I crec que també és molt bonic aquestes 2 dinàmiques. Es fa difícil dir què és el que veurà l'espectador quan vingui a veure el contrari, perquè, com passa en les obres de la Lluïsa, veurà moltes coses i alhora, a mesura que avanci l'obra, s'anirà adonant que n'està veient d'altres. I això és una de les característiques del teatre de la Lluïsa que és més fascinant. En tot cas, el que segur que veurà és, per una banda, una celebració de l'art del teatre en tots els seus oficis, però especialment la dimensió actoral i la dimensió textual. Al final també veurà un homenatge a Henrik Ibsen, veurà un homenatge al teatre i alhora veurà un homenatge a la veritat profunda actoral, és a dir, realment veurà una festa interpretativa. El teatre és l'art del present, i, bàsicament, el que ha de fer és connectar-nos i reconnectar-nos amb el present. No sempre ho fa, de vegades ens desconnecta del present
i quan ens desconnecta del present és quan el que estem veient és mal teatre. Però el bon teatre sempre ha de tenir aquesta funció i ho pot fer, evidentment, des de qualsevol forma de les que existeixen al present, i per tant creure que el teatre ha d'anar o ha de venir en realitat sempre és un error. És a dir, és evident que venim d'on venim i aspirem a anar on aspirem a anar, però al final el teatre és des d'un present i per tant totes les realitats que hi ha en aquell present han d'estar justament d'una manera o una altra en el teatre.